Hola, des de la llibreria Vapor Vell de Premià de Mar, avui us presentem 12 recomanacions de llibres relacionats amb el ioga i el creixement personal per regalar aquest Sant Jordi. En aquest recull de 12 llibres hem buscat títols que estiguessin en català, que fossin alguns d'autors d'aquí també de Catalunya, de gent que visqui aquí, i que puguis trobar fàcilment a la teva llibreria de confiança. Comencem amb La síntesis del ioga, de Julián Peragón. El Julián Peragón és el nostre formador de professors de ioga, ens hem format amb ell. Ell porta més de 30 anys formant professors, té una gran experiència que recull en aquest llibre. Aquest llibre és un mètode de pràctica. Podràs aprofundir en tots els aspectes de la pràctica, des de la ètica, yama i niyama, fins a la meditació. Per tothom, per persones que s'inicien i també per persones que volen aprofundir en la pràctica del ioga. Si t'inicies, aquesta és la nostra segona recomanació. La meva guia de ioga, de la Gloria Rosales i la Gordana Branges. Crec que he pronunciat malament el cognom. Bé, ens encanta aquest llibre, està editat en català, les il·lustracions són precioses i ara aquí perquè el tenim tancat, però a dins trobareu un CD on practicar de manera guiada, ja que estàs al YouTube, sé que t'agrada que et guiïn, doncs en aquest CD podràs també trobar pràctiques des de curtes, llargues, i és molt assolible amb un llenguatge superpedagògic que t'anirà molt bé. La primera guia de ioga, que ja va per la tercera edició. La nostra tercera recomanació és Diccionario del Yoga, Laia Villegas i Òscar Pujol. Història, pràctica, filosofia i mantres. Trobaràs una traducció fidedigna de tots els conceptes que utilitzem en ioga i així podràs anar a l'arrel, al que realment volien dir. Moltes vegades en les traduccions de la Índia hem perdut el sentit veritable de la pràctica. La Laia Villegas i l'Òscar Pujol el recuperen. És un llibre que jo utilitzo a diari per preparar les meves classes. M'agrada també tota la traducció dels Yoga Sutras que fa i tota la història del ioga. Molt recomanable si vols aprofundir o ets professor o professora. Una novetat editorial va sortir al novembre, Ioga i gestació, de la Isabel Coca. Publicacions de l'Abadia de Montserrat. La Isabel Coca és una de les pioneres en el parc natural a casa d'aquí a Catalunya. Moltes dones aquí han parit amb ella i també és professora de ioga. En aquest llibre, que està també ple de fotografies, t'explica les pràctiques per cada moment de la gestació. T'explica també de manera molt amena, molt propera, com practicar, com respirar, preparació al part i tot el que has de saber per tenir un embaràs més natural, disminuir qualsevol símptoma o efecte secundari i preparar-te pel part. Continuem amb una secció de llibres dedicats a la meditació i al mindfulness. Doncs considerem un clàssic, Edgar Tolle, El poder de l'ara. Tota persona que estigui en el món del creixement personal l'ha de llegir, és de lectura obligatòria. Els professors de ioga insistim molt en estar molt presents, estan centrats en l'ara, perquè la ment se'n va sempre al passat i al futur, d'acord? I poques vegades pots estar amb tu mateixa, amb el que està passant en aquest precís moment. Doncs això i el que passa en l'etern ara és el que desgrana l'Edgar Tolle en el seu llibre. Un llibre per comprendre què és aquest ara i poder-hi arribar amb un mètode. Ja és la 10a edició i s'han venut més de 6 milions de llibres. Aquest l'hauries de tenir sí o sí. I ja que estem en l'ara, el mindfulness, que està tan de moda en aquesta societat. Practicar mindfulness és una bona manera de començar a meditar i d'aprendre tècniques de concentració. Mindfulness vol dir atenció plena. Doncs et recomanem aquest llibret petit que també ens agrada perquè té un CD de pràctica al darrere, amb meditacions guiades, d'una de les persones que ha fet més pel mindfulness aquí a Occident, que és el Jon Kabat-Zinn. El Jon Kabat-Zinn és un metge
que ha desenvolupat tot un mètode per disminuir l'estrès i d'aquesta manera guarir malalties típiques, és a dir, moltes malalties típiques, diabetis, ansietat, asma, etc., disminueixen la simptomatologia practicant aquest mètode. Doncs Mindfulness per a principiants si comences del Jon Kabat-Zinn amb aquest CD. I pels més menuts de la casa, doncs Mindfulness per petits, tranquils i atents com una granota. Meditació pels infants segons el mètode Mindfulness. També inclou un CD on tota la família podeu practicar i ajudar els petits i a les petites de la casa, els infants, a gestionar el seu estrès diari, que també en tenen. I des de l'experiència de grans practicants, ens encanta la biografia del silenci del Pablo Dors, on parla de meditació, el que el porta a la meditació, què troba en la pràctica, què troba dins el silenci, escrit d'una manera delicada, preciosa, que arriba a l'ànima. Ja se n'han venut més de 150.000 exemplars. Una joia per tenir. A més, aquesta edició de Galàxia Gutenberg està editada amb unes aquarel·les del Miquel Barceló que t'inspiraran també en la teva meditació. I també una novetat editorial, La llibertat interior, del Gaspar Hernández. Aquest llibre, el Gaspar el va gestar en ple procés català i ell es pregunta què és la llibertat. I llavors, per ell, la llibertat, veritable llibertat, és la llibertat interna. El Gaspar és un home que està molt llegit, gràcies al seu ofici de periodista, l'ofici de viure, ha conegut molts mestres i es basa en les ensenyances d'aquests mestres, especialment en l'Antoni Blai Fontcuberta, que és un mestre català. Llavors, a través de la meditació ens portarà a veure com la ment ens enganya, com aquesta presó interna la fan les pors, l'ego, el personatge interior, i com deslliurar-nos-en per arribar a la veritable llibertat interna. Bé, i del doctor Miguel Ruiz, Filosofia tolteca, Los Cuatro Acuerdos. Moltes vegades, com dèiem en l'anterior llibre, les creences internes, el com serà, ens fan equivocar-nos de totes. Llavors, 4 senzilles premisses que canviaran la teva vida i faran que tinguis molta més qualitat, que visquis més lliure, més tranquil·la i més en pau amb tu mateixa. 4 preceptes que si els portes al dia a dia trobaràs la felicitat. Los Cuatro Acuerdos és un llibre molt senzill, molt fàcil de llegir, molt curtet, del qual en trauràs profit. 11a recomanació de la Miranda Gray, Luna Roja. Emplea los dones creativos, sexuales y espirituales del ciclo menstrual. És un viatge a la teva feminitat a través del teu cos. També a través de les fases de la lluna. És un viatge d'autocreixement on podràs veure com és la teva feminitat i on et trobes a partir de 4 arquetips: la princesa, la mare, l'encantadora i la bruixa. A mi és un llibre que em va canviar la vida i em va ajudar a reconnectar amb el meu cicle menstrual i sanar-lo. Si tens problemes amb el teu cicle menstrual, Luna Roja et canviarà la vida. I l'última recomanació d'avui, d'un amic nostre, el Jaime Segura, d'aquí de Premià de Mar, un autor local. El aprendiz de Aikido és una novel·la negra, d'intriga. Les persones que practiqueu arts marcials us agradarà. Està basada en la Barcelona kinky dels anys 80, on una persona està molt perduda i arribarà a l'Aikido, a la pràctica de l'Aikido. Podrà la pràctica de l'Aikido ajudar-lo a resoldre els seus problemes? Aquí ho descobrireu. Molt bé, esperem que us hagin agradat aquestes 12 recomanacions i que aneu a la vostra llibreria de confiança, com aquí a Premià és el Vapor Vell, per trobar els vostres llibres per Sant Jordi. Moltes gràcies!